Hola, soc la Núria Batlló, sociòloga, coach i constel·ladora familiar, i durant aquests 15 minuts d'aquesta meditació t'ajudaré a practicar la respiració. Quan comencem a meditar, moltes vegades ens és difícil centrar-nos en la meditació perquè ens bombardegen 1000 pensaments alhora, i començar per aprendre a posar tota l'atenció en la respiració, en una cosa tan bàsica com la respiració, ens ajuda molt a poder treure profit després de la meditació. Per començar, si és la primera vegada que medites, et recomano que vegis el vídeo sobre la postura i quan estiguis a punt podrem començar. Tanquem els ulls. I no cal que sentim res especial ni que fem res especial. Ens pot ajudar fixar-nos quan deixem anar l'aire en com anem relaxant la musculatura del cos. I posem tota la nostra atenció a les narines per observar com frega l'aire a l'entrar i al sortir de les narines. Cada vegada que ens adonem que estem pensant en alguna cosa o posant l'atenció en algun lloc que no és la respiració, tornem a la respiració d'una manera amable, sense jutjar-nos per haver posat l'atenció en un altre lloc. I observem, per exemple, les diferències entre l'aire que passa quan inspirem i quan expirem.
Anem a seguir ara el recorregut de l'aire, fent tota la inspiració i observant com canvia de sentit abans de treure l'aire. Ens centrem durant una estona amb aquest circuit, l'entrada, canvi de sentit i la sortida. Observem ara una petita pausa que hi ha abans de l'inspiració, quan ja hem tret l'aire, just abans de tornar a inspirar, hi ha una petita pausa. I observem amb curiositat aquesta pausa, sense criticar-nos si perdem l'atenció a la meditació, senzillament tornant a l'atenció a la respiració. És una pausa pràcticament imperceptible, però que ens dona molta pau quan podem centrar una estona l'atenció en aquest punt. Just abans d'inspirar. I ara anem
a comptar respiracions conscients. Des de que inspirem, l'aire canvia de sentit, surt, hi ha aquesta petita pausa i tornem a inspirar. Doncs des del principi de l'inspiració fins a la pausa que hi ha abans de tornar a inspirar, serà un cicle de respiració. Comptarem fins a 10 cicles de respiracions conscients. Si ens descomptem, podem tornar a començar des de 1 o seguir comptant fins a 10. Feu per anar acabant una inspiració profunda. Traient tot l'aire, deixant que es relaxi el cos. I anem sortint de la meditació tranquil·lament, obrint els ulls, prenent contacte amb el vostre entorn. Molt bé, doncs espero que us hagi anat molt bé aquesta meditació. Els que m'heu anat comentant que esteu començant i que us és difícil
mantenir l'atenció, que de vegades us poseu més nerviosos, fins i tot és natural, la meditació vol pràctica. Al principi no és fàcil, però a mesura que vas practicant aconsegueixes bons resultats i aconsegueixes sentir moments de molta pau. Us convido a que feu altres meditacions que estan penjades al canal, algunes més llargues, i també us convido a que utilitzeu aquest exercici que acabeu d'aprendre de posar l'atenció a la respiració com un refugi també aquests dies en què podeu tenir algun neguit o qualsevol moment de la vostra vida en què pugueu estar una mica estressats, una mica neguitosos, doncs la respiració es pot servir com a refugi en aquests moments, d'acord? Per tornar a la calma. Doncs moltes gràcies per acompanyar-me i us desitjo el millor els propers dies. Gràcies.